les opcions que tenim és fer batxillerat, que està el científic, el tecnològic, el social, l'humanístic i l'artístic o escènic. A part del batxillerat i en els cicles formatius, o si no, posar-se a treballar. Jo vull fer batxillerat artístic per agafar la carrera de comunicació i audiovisuals. Doncs per fer informàtica, les diferents opcions que hi ha serien o bé fer un grau mig d'informàtica i si vols després un grau superior d'informàtica, o podries fer el batxillerat tecnològic i després accedir a una carrera doncs, de telecomunicacions o del tema que tu vulguis. Per arribar a la universitat pots fer batxillerat i llavors fas la selectivitat, o si no optes a fer un grau mitjà, llavors fas ponts, després fas un grau superior i ja entres a la universitat.